L'alimentari és el segon sector amb més pes a l'economia catalana després del químic. A la Garrotxa dona feina a més de 3.400 persones, un 15% del total. Tot i així, la Fundació Crees alerta que aquestes empreses estan preocupades perquè no cobreixen tots els llocs de treball que necessitarien per continuar creixent. A data d'avui tenim més oferta laboral per part de les empreses que no pas demanda per part dels alumnes i és un fet preocupant perquè realment el sector alimentari és un dels eixos fonamentals dintre la nostra economia i no es tradueix en una correlació directa amb més alumnes que vulguin cursar estudis relacionats amb el sector alimentari. Aleshores, les empreses tenen dificultats per trobar mà d'obra qualificada. Tot i que més d'un 94% dels alumnes que passen pel centre de formació CREAS troben feina amb contracte indefinit al sector agroalimentari, el centre creu que malauradament la indústria no atrau prou els joves a l'hora de triar una professió. Creiem que hi ha un problema d'estigmes, no? de mala fama que precedeix de fa molts anys el sector alimentari, principalment el carni. Però això actualment ha canviat molt. Vull dir, en els últims 10 anys hi ha hagut una revolució molt important a nivell normatiu i a nivell també de noves tecnologies dintre de les indústries del sector i això fa que moltes vegades hi hagi un desconeixement generalitzat de com funcionen a dia d'avui les empreses del sector, tant la part més d'escorxadors com la part també d'elaboració. A Olot, la Fundació Crees ofereix formació per a un centenar de joves entre les places del cicle formatiu de grau superior de processos de qualitat en la indústria alimentària i els diferents certificats de professionalitat.